Bueno, ara us ensenyaré on viuré a partir d'avui aquí a Bangkok. Estic a Sukhumvit i aquest és el bloc d'apartaments on he llogat un apartament de moment per 4 mesos. Jo us ensenyo l'habitació. És completament nou tot l'edifici. No tinc quasi bé veïns, suposo que ja s'aniran planant a poc a poc. I bueno, us ensenyaré el meu apartament. Deixo les sabates fora. Això és una costum tailandesa, sempre aquí em queden els peus. I bueno, aquí hi ha una mica de merder perquè he arribat avui al matí i estic aquí ordenant les coses. He comprat coses pel llit i una mica coses que necessito. La porta, aquí tenim el comptador, una taula amb 2 cadires. Aquest és el bany, el termo. No crec que no fa falta termo aquí. Lavabo, més coses. He comprat tovalloles. Bueno, aquesta és una mica de moble que tinc. Balcó, les cortines, l'aire condicionat i bueno, el llit. Armari empotrat, armari empotrat no, armari vull dir. Una mica aquí de tocador, els llibres, l'armari i tal, els armaris estan bé. Avui estic comprant coses pel pis, bueno, per l'apartament. I bueno, espero comprar-me un ordinador aviat i bueno, està bé, aquí estaré millor que a qualsevol hotel. Estaré més tranquil i podré estar més al meu rotllo. Vinga, espero que us hagi agradat. Adéu.